Hola, doncs jo us volia parlar d'un llibre que es diu El monjo que es va vendre el seu Ferrari i és de Robin Sharma. El llibre tracta d'un advocat que era molt exitós, tenia molts diners, guanyava tots els casos, però que un dia cau desplomat als tribunals d'un atac de cor. I aquell dia li fa canviar la perspectiva de moltes coses i emprèn un viatge per retrobar-se amb si mateix. I aquest viatge el porta als Himalaies, on conviu amb els monjos. I els monjos li ensenyen la seva manera de viure i com, doncs, els principis pels quals es regeixen. I la fàbula, que no és gaire llarga, és un petit llibre que no es portarà massa temps a llegir, tracta de com ell torna a casa i explica al seu millor amic el que ha après i ho fa a través d'una història molt bonica, explicant la seva experiència i com va aprenent aquests principis a mesura que li van passant coses. I penso que és un llibre que pot aportar una perspectiva diferent i que ens pot ajudar a viure una vida més plena. I per tant us el recomano i espero que el gaudiu molt si l'acabeu llegint.